internacional. Encara no tenim valoracions d'aquests resultats, però estic segur que tant. Us l'assistència i que pugueu pujar i... Va provar amb el petit comitè, que tenia el Fidel Ví, que s'havia molt conegut, i vam estar molt contents de que... La ciutat crec que és important. La Fira del Ví...